Hola, bon dia. Estem als jardins de la Fundació Consorts Guas. Estem aquí perquè aquest any estem celebrant 60 anys, que està dit de seguida, de la Fundació Consorts Guas. I es va fer el 24 de juny del 62. Llavors estem aquí perquè ens expliquin el senyor president, el senyor Salvador Vives, la senyora directora, senyora Eva Chaparro, bon dia a tots dos. Bon dia. Estem aquí perquè ens expliqueu, ens guieu, ens doneu una idea dels capellans i voltants de capellans i comarca, ens doneu una idea de lo que és la Fundació. Una mica d'història, com va néixer, com va ser constituïda la Fundació Consorts Guas? Bé, als seus orígens hi havia un matrimoni capellarí, que era l'Emília Roig i el Víctor Guas, que no tenien descendència. Aleshores, aquestes persones, en el moment de la seva mort, en el testament, van cedir una casa i el terreny on estem actualment. Aquesta casa, el seu objectiu era que es pogués fer una residència per avis del poble. Això estàvem parlant del 24 de juny del 1962, com tu bé deies, no? Per tant, fa pocs dies vam celebrar el 60 aniversari de la Fundació, no? L'estructura organitzativa que es va dotar en el seu moment va ser una fundació privada que se li va posar el nom de Consorts Guas. I en aquesta estructura organitzativa, aquest matrimoni, hi va posar tres nebots seus, no? Que eren el Matías, el Josep i el Juli Guas, que tots aquí a Capellades coneixem qui són. Per cert, en aquests moments ja no estan entre nosaltres. Aquesta estructura de patronat va decidir que es havia de fer una gestió per fer el dia a dia de la residència i van fer uns convenis amb diferents congregacions de monges per poder portar aquest dia a dia, aquesta gestió, no? Aquestes monges van estar aquí portant la residència fins a l'any 2004, que a partir del 2004 ja es crea una estructura més professional de la residència per fer amb treballadors auxiliars, amb infermeres, amb diferents persones especialitzades en el tema, no? L'estructura del patronat també es va modificar el 1985 per adaptar a la situació legal del moment. I s'hi van incorporar l'alcalde com a president, que és del patronat, i diferents regidors de serveis socials i altres àmbits, i altres persones representatives del poble per portar el dia a dia del patronat. Anem a fer una petita pinzelladeta. Els meus pares, aquesta residència havia sigut hospital. I aquí va néixer molta gent capelladina. Passa que el canvi dels temps s'ha transformat, igual, no? Però és un lloc molt important per capellades, com a vila, com a poble, i la gent, molta gent, hem nascut aquí. Sí, però continuem. Això és un altre afegitó, que és realment la història de l'edifici, no? A partir del moment que parlàvem, que era el 62, era per la finalitat que és des d'aquell any, no? Que és com a residència d'avis. Seguim. Eva, quina transformació hi ha hagut a l'edifici des de que comença a ser una residència? Vale, inicialment hi havia poquetes places, així com a transformacions més importants, podríem dir que es van començar a partir del 2005-2006, que la residència en aquell moment comptava amb 31 places de residència, i llavors es van fer obres al solar que havien cedit la família Guas, es van fer obres i van passar al 2009, que es van inaugurar places noves, passant de 31 a 53. Llavors, en aquell moment, van passar tothom a la banda del solar que s'havia construït i van fer obres de reforma a la part inicial. Aquestes obres es van finalitzar el 2012, passant de les 53 que teníem el 2009 a les 83. I ja són les que actualment tenim, 83 de residència i 36 de centre de dia. Va, anem a l'organització. Quina és la funció del patronat? El patronat és l'òrgan administratiu que ha de vetllar pel compliment dels objectius dels estatuts de la Fundació. Aquests objectius principalment, jo els diria que són dos.
el control de la gestió econòmica de la Fundació i el més important de tots és vetllar pels objectius de donar suport a les nostres persones grans en l'etapa final de la seva vida, que tinguin totes les necessitats cobertes fins al seu moment. Eva, quants treballadors hi ha a la residència i com organitzeu els equips? Actualment, la normativa ja en regula tot l'equip de professionals que hem de tenir, i llavors actualment tenim 54 persones fixes en plantilla i ara els estius sempre s'incrementa amb personal temporal per cobrir vacances. Llavors rondem ara mateix els 65 persones o així. I llavors hi ha el grup més nombrós, que són les auxiliars de geriatria, que en tenim 32. Llavors tenim 4 cuineres, 2 de persones de bugaderia, personal de neteja, de manteniment. Llavors ja a l'equip tècnic tenim treballadores socials, tenim educadora, terapeuta, fisioterapeuta i tenim també personal d'administració, direcció i de recepció. Qui és el Pla d'Igualtat i com l'heu aplicat a la Fundació? A veure, el Pla d'Igualtat, al passar al grup de 50 persones, era obligatori tenir-ho fet a data de 7 de març del 22 d'aquest any. Llavors ja vam començar a treballar-ho l'any passat i finalment el vam tenir fet a principi d'any. A veure, el Pla d'Igualtat és el que ha de vetllar per la igualtat de tracte entre persones a tots els nivells, no només l'econòmic, sinó a tots els nivells. És una mica el que regula tot això i és algo amb el que hem d'anar treballant cada any, amb una comissió que hem format per treballadores, membres del comitè d'empresa, i nosaltres s'ha d'anar treballant. Tenim pàgina web? Sí. Perquè pot ser útil i visitar-la. La pàgina web, evidentment, la residència, com totes les entitats, estem intentant de posar al dia i, evidentment, s'ha de comunicar. S'ha de comunicar i tenim pàgina web i tenim Facebook. I això, a més, ho hem impulsat més des de l'etapa de la pandèmia, que tots sabem, que la residència va patir, com a totes les residències de Catalunya i del món, i a partir d'aquest moment vam dir que havíem d'intentar tornar a visualitzar la bona imatge i la bona feina que s'està fent aquí a la residència. I a través de les xarxes, a través dels mitjans de comunicació i, evidentment, a través de la pàgina web, ens comuniquem cada setmana fem una notícia que està vinculat a la residència, des de treballadors, des d'usuaris, des d'inversions noves, des de millores. Aquesta és una mica la finalitat de la pàgina web i de les comunicacions de la residència. Hi ha el pla de transparència? Sí, a la mateixa pàgina web hi ha una pestanya de transparència que també és per complir. La normativa ens deia que havíem de tenir publicat tot el tema de la transparència, i aquí es poden trobar tant les auditories econòmiques de la Fundació, els seus estatuts, l'organigrama, i és una informació que també s'ha de mantindre actualitzada. Una pregunta: recentment heu renovat el Pla d'Autoprotecció, el PAU. Es podeu explicar en què consisteix? Bé, en principi això és l'Eva, que és la tècnica, no? Jo el que sí volia afegir, que la residència, sempre amb la idea d'estar al dia amb totes les necessitats i adaptant-se, som una empresa i llavors, clar, hem de complir totes les normatives de prevenció de riscos laborals, totes les normatives de seguretat i salut, totes les normatives d'igualtat, i això estem en el dia. Per tant, això és una eina que es necessita i que l'Eva segur que ho explicarà millor. A veure, el Pla d'Autoprotecció ho vam aprovar el 2013 i és cada 4 anys s'ha de reformar, s'ha d'actualitzar. Llavors, l'any passat, el 2021, tocava actualitzar-ho. Ara ho tenim actualitzat fins d'aquí 3 anys que ens tornarà. El Pla d'Autoprotecció és l'eina una mica que, en cas d'emergència, organitza els mitjans que tenim aquí a la Fundació per futures, un incendi, per exemple, saber qui hauria d'actuar en cada moment, els mitjans externs. On s'ha de trucar, amb qui s'ha de revisar, sí. com,
Vale. Sí, sí, sí. Sistema preparat ja perquè en cas de que hi hagués un incendi. Sí. Dir també que nosaltres ja fa molts anys que anualment fem un simulacre cada any també per una mica tenir això al dia. No, bé. Bueno, aviam. Jo, perdona, Jaume, digues. Volia afegir un tema. Digues, digues. Que abans com em comentaves, perquè tenim pàgina web i per comunicar, evidentment, no? Però també m'he deixat una part que la residència cada any fem una memòria de responsabilitat des de l'any 2018, si no erro, que en aquesta memòria fem un resum de l'any, de tot. I aquesta memòria, doncs, aleshores la pengem a la pàgina web, sí. I allà expliquem la situació econòmica, els recursos en què es gasten, les persones que treballen a la residència i totes les millores i activitats que s'estan fent durant l'any. Resumint, la pàgina web també és un espai perquè posem la memòria que ens informa de l'evolució de la residència i també per un sentit de transparència per explicar realment la finalitat. De la manera que ho feu, si qualsevol persona que tingui internet, s'ha de dir així, pot anar a la vostra pàgina web i pot saber en què us vau gastar els diners l'any passat. Majoritàriament. Amb això, amb allò, amb aquí, amb allà, i pot saber com està actualment la residència i tothom ho sap. No és el detall, però bueno, hi ha un global termes, on sí. Explica el resultat econòmic. Vale, vale. Molt bé, gràcies. Aviam, serveis. Com és un dia a la residència, Eva? Com és? A veure, un dia a la residència, al final... Sí, jo vinc aquí... Com és un dia a la residència? A veure, intentem que sigui com un dia a casa teva. O sigui, a les 7 del matí, la gent es comença a aixecar, es fan les higienes, bueno, és com a casa, no? Ens aixequem, doncs ens dutxem, esmorzem... Durant el matí sí que és veritat, matí i tarda, que es fan activitats adaptades a cada usuari, a tots els nivells, a nivell cognitiu, a nivell funcional, bueno, amb totes les àrees. Es fan activitats, després toca l'hora de dinar, quan acabem el dinar hi ha qui vol anar a fer la migdiada, com podem fer a casa, i a la tarda doncs, s'ofereixen més activitats. I després posar el sopar. Al final és una casa, volem que se sentin, tot i que no sigui casa seva, que se sentin el més similar possible a una casa. Al final és una casa gran, amb uns horaris de dinar, de sopar, d'esmorzar, però que durant el dia puguin fer una mica el que els vingui de gust. Quines activitats i celebracions es porten a terme a la residència? Activitats, com deia, era una mica a nivell, en totes les àrees, això, la cognitiva, per exemple, doncs es fan manteniments de memòria, es fan activitats lúdiques, per exemple, el bingo, que agrada molt. Ho podem explicar a poc a poc. Manteniments de memòria. Sí. Què és això? Doncs això és una activitat que, a través de l'educadora social, de psicòloga, per exemple, fan tallers amb fitxes per recordar, bueno, per anar recordant. Sí, utilitzar la memòria. Intentar que no quedin quiets, prats, que vagin funcionant, perquè... Amb musicoteràpia, que això els hi va molt bé perquè recorden cançons de la seva època i ajuda molt a... És bàsicament d'aquesta manera. Què més? Fan dibuix? També fan tallers de manualitats, els agrada molt pintar. Hi ha molts que estarien tot el dia pintant, hi ha gent que li agrada molt. Una mica deixem que participin de les que volen participar i, bueno, poder-los oferir si volen fer. Una que m'agrada a mi, veure la tele? També. Tenim capellades? També tenim cable, o sigui, també la veuen. Vale, gràcies. Què més? Bueno, hi ha també els divendres, per exemple, fent una activitat que li diem divendres marxós, que, bueno, és una mica com més festiva, sobretot, bueno, es posa música, es balla, hi ha un professional que va per cada planta, pels diferents residents i bueno, així. A part d'això, quins serveis s'ofereixen? Quins serveis tenen els residents aquí de... Perquè els residents, aviam, residents ja dels 24 hores, per dir una manera, sí. I els de dia. Com ho fem, això? Explica'ns una miqueta. Clar, nosaltres som residència i centre de dia. El centre de dia el tenim integrat dins la residència. Vol dir que els usuaris de centre de dia participen de les mateixes activitats que els residents. O sigui, és per tothom igual? Sí. Bé, no ho deia perquè sé que doncs, hi ha gent que més bé doncs, a les hores concretes de dia sí. I hi ha una gent que té necessitat d'estar tot el dia aquí. Llavors,
no hi ha cap tipus de diferència amb això? A nivell d'activitats no. Els usuaris de centre de dia doncs, venen a partir de les 9 del matí, sí. I hi ha alguns que venen tot el dia fins a les 7 de la tarda i d'altres que només venen al matí o a la tarda. Poden, hi ha diferents opcions. Serveis de perruqueria? També. Ja tenim perruqueria, eh? Tenim... Les ungles també les fau? També les ungles també, si volen, també es fan. A veure, hi ha servei de perruqueria i podologia. Llavors tenim uns perruquers que venen tots els dimecres i tenim una podòloga que ve quinzenalment. Llavors els usuaris que volen s'apunten i poden fer-se aquí. També qui vulgui fer-se fora no hi ha problema, també poden venir els seus familiars i poden fer, vull dir, no hi ha l'obligatorietat que es faci aquí, però són serveis que oferim per qui vulgui fer-se aquí. Val, anem seguint amb el tema. Tenim el centre d'espai de fer exercicis, el gimnàs, com ho portem això? A veure, el gimnàs el tenim ubicat aquí a la planta baixa i s'utilitza sobretot durant el matí, que són les hores que tenim la fisioterapeuta. Llavors cada dia els que ja tenen el grup ja saben que quan acaben d'esmorzar pues, toca gimnàs i van allà, hi ha qui fa pedals, hi ha qui fa exercicis de mobilitat acompanyats amb la fisioterapeuta. El gimnàs sí que l'hem obert ara aquest any perquè durant la pandèmia sí que el teníem habilitat per espai de visites i ara aquest any ja sí que l'hem tornat a... Hem habilitat un altre espai de visites i li hem tornat a donar el servei de gimnàs. El menjar es fa aquí? Sí. Com ho feu això? Com ho organitzeu això? Com ho feu? Doncs, bueno... Hi ha alguna... Sí, per veure, hi ha una persona que sap el que es posa, que ho controla, sí. Que ho verifica, que és responsable d'això? Sí, sí, com, sí. Com ho feu? A veure, nosaltres d'aquí, des de sempre que hem tingut cuina pròpia, llavors tenim quatre cuineres amb diferents torns i segueixen els menús que estan pautats per una dietista. Llavors són menús que són per estacions, tenim quatre menús, el de primavera, el d'estiu, el de tardor i el d'hivern. I dintre de cada menú, cada setmana és diferent. Llavors oferim doncs, menús adaptats de dieta normal, menús de dieta triturada, de dieta tova, astringent, bueno, el que faci falta. O sigui que és perfecte. Jo amb sí. Això volia afegir una cosa. Reforçant el que deia l'Eva, no? Evidentment, està molt pautat, hi ha una tècnica pel tema de la dieta i ressaltar que tant des de la direcció com el patronat el que sempre donem molt valor és a la cuina in situ, perquè clar, vol dir que hi ha una estructura important, vol dir que és un cost, però això no és important. Si tu fas el menjar al moment, la qualitat no té res a veure que tinguessis un catering. Per tant, reforçant una mica la idea inicial de quina és la finalitat tant de la direcció com del patronat és donar servei al màxim agradable i de qualitat possible. I la cuina penso que és un punt important en el servei que oferim a la residència. A més, són uns menús que també els oferim als treballadors gratuïtament. Vull dir, el treballador que està aquí tot el dia té l'opció, si vol, de poder menjar el mateix que mengen els usuaris. Es poden quedar... a dinar. Bueno, canviem una mica el tema. Quantes plantes tenim i quantes elles són privades? A veure, plantes de residents hi ha quatre. Una mica els tenim separats per dependències. Hi ha tres graus de dependència, el grau 1, el 2 i el 3, i una mica els tenim, tot i que actualment la gent que entra a la residència cada cop té una dependència més alta, intentem separar-los una mica per plantes. Llavors, a la planta 0 hi ha com mitjos dependents, la planta primera sí que tenim altes dependències, amb demències, planta 2 i planta 3 serien com també mitja dependència, semblant a la planta 0. De la planta 1, que es representaria que sigui per manera, la més greu, no sé, la més... A nivell cognitiu, sí. Porta problemes? Teniu feina amb això? És complicat portar-ho, sapigueu dominar el tema aquest? Com ho feu? A veure, complicat perquè, bueno, complicat tampoc no és, la nostra feina al final, no? Però, clar, les demències a vegades has d'estar més al cas pues, perquè, clar, fan coses que no les esperes i, clar, seria a nivell això, però, vull dir, més feina que d'altres tampoc, no... És estar més al cas de coses que puguin fer que no... Clar, anar a preguntar-te quin és el... Si ens pots explicar qui és el grau d'independència, quina relació té amb l'accés a la residència, vale.
No, explica-ho, clar, una mica tot això. A veure, para, nosaltres tenim places públiques i places privades. De residència tenim 63 places públiques i 20 privades. I de centre de dia tenim 10 públiques i la resta, fins a les 36, són privades. Llavors, és diferent l'accés si és plaça pública o plaça privada. Plaça privada pot accedir qualsevol persona major de 65 anys pagant el preu que tenim estipulat per cada grau. Grau 1, grau 2, grau 3. Espera, això dels graus, com funciona això dels graus? A veure, els graus representa que has de tenir una dependència, has d'estar valorat per l'equip de residències del departament. Hi ha un equip que dona un grau a la persona. Però aquí és, l'1 és menys, el 2 és més, sí. El 3, com va? El grau 1 representa que seria com una baixa dependència, el grau 2 equivaldria a una mitja i el grau 3 seria una alta dependència. Llavors, per poder apuntar-te a la llista d'espera pública, has de tenir un grau 2 o un grau 3. Amb un grau 1 no et pots apuntar a la llista d'espera. Vale. De residència, de centre de dia, sí. Si jo tinc el grau 1, no tinc res a fer. Has de poder, has d'accedir via privada. Sí, vale, pagant, que ens entenguem. Pagant. Sí, plaça però, pública també paguen, eh? Vale, però llavors, si jo tinc el 2, aquest 2, qui m'ho diu que el tinc? Qui és la persona que diu, no, vostè té el grau 2 perquè té això, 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 això i això? Això com baixa? Explica'ns una miqueta per sobre. Sí. Encara, perquè jo ho entenguem tots. Això, si una persona veus que ja li costa fer activitats de la vida diària, la família, això es fa fora d'aquí en principi, la família ha d'anar a la treballadora social del municipi on la persona està empadronada i sol·licitar la llei de la dependència, tot el tema de les ajudes. Llavors és un tràmit que, bueno, es sol·licita, et demanen diferent tipus de documentació, et ve una persona a valorar la persona, i al cap d'un temps arriba la resolució on diu que aquesta persona assoleix un grau 1, 2 o 3, o no assoleix grau. I a partir d'aquí, si és el 2 o el 3, en funció d'això, pues, la Generalitat... bueno, no. Ja. Això et permet apuntar-te amb llistes d'espera de residències que tinguin places públiques. Vale. És que tinc un mica d'enredo amb això. No, la decisió l'ha de prendre la família. Si la família... Prescindint del grau de dependència que tinguis, el 1, el 2 o el 3, la família decideix que la persona vol ha d'anar a la residència, doncs l'has d'inscriure a la residència, però has de tindre mínim el grau 2 i 3. I aleshores tu entres a aquesta llista d'espera. Aquesta és una mica el funcionament real. Espera, que a mi ara m'està agradant, això ja em comença a agradar. A la llista aquesta d'espera, com funciona? Per dir una manera, en respecte a tothom, que es mori algú, o com va això? Com ho feu? A veure, la llista d'espera pública és una llista que depèn de la Generalitat. No, nosaltres apuntem, quan ve la persona l'apuntem, i es segueix l'ordre estricte d'entrada. Llavors, perquè s'activi hem de tenir una baixa d'algú que sigui plaça pública. Si tenim una baixa d'algú que sigui plaça privada, no activaríem la llista pública, sinó la privada. Vale, hi ha dues llistes? Sí. Vale. Bueno, voleu afegir alguna cosa més que m'hagi deixat jo, perquè jo sóc molt xafarder. Bueno, amb el tema de la plaça pública, que t'he dit, bueno, que també paguen, la persona representa que paga en funció de la seva capacitat econòmica. Vol dir que si la persona té una capacitat econòmica de zero, tota l'aportació la farà la Generalitat. Si això ho marca, el preu públic el marca la Generalitat. Hi ha persones que paguen 300, 400, 700, i la diferència fins al grau és el que la Generalitat aporta. Perquè... Digues. No, digues. No, jo sí que és el final que tinc. Anava a dir, els de dia, també hi ha això? També intervé tot això? També. Sí? Però amb el centre de dia la diferència és que amb grau 1 ja també es poden apuntar. Així com a residència, si tens un grau 1 de dependència no et pots apuntar, amb centre de dia sí. Llavors, centre de dia, el mateix. També, si accedeixes a plaça pública, la Generalitat et marcarà el preu que has de pagar mensual, i si accedeixes per plaça privada, han de pagar els preus que tenim estipulats. Ja està, ja l'ha marcat, ja està. Sí. Digue'm, Salvador. No, jo sí que, si realment no tens cap més tema, sí que volia fer, diríem, un resum d'una situació que hem viscut, no? I ja que Televisió Capellades em dona l'oportunitat, doncs ho aprofito. Jo crec que la pandèmia està superada, però sí que volia fer, com a president del patronat,
un reconeixement a totes i tots els treballadors de la residència, de la direcció, a la persona de la neteja, a l'auxiliar, a totes les persones que durant molt temps van patir, van haver de posar tot i més de la seva vida, de la seva feina, que gràcies a ella doncs això no hauria sigut possible. És un reconeixement a totes les persones treballadores de les dues. Això l'únic que es pot dir és donar-los un 10 per aquesta feina que han aportat voluntàriament, jugant-s'hi la vida, jugant... Pensem-hi tots, eh? Que el Covid no s'ha acabat, eh? Però bueno, l'han passat. Sí, Jaume, sí, ja està acabat. Està acabat, ja està acabat. No ho tinc tan clar. Però bueno, esperem que no torni a passar. Ja està. Segueixo. Qui pot treballar a la residència i com ho ha de fer? A veure, per exemple, a nivell d'auxiliars, que és el grup més nombrós, que sempre és on hi ha més rodatge, normalment és gent que ens porta currículums i també tenim una via que també la fem servir molt, d'alumnes de pràctiques, perquè acollim molts alumnes de pràctiques a través de convenis amb diferents centres, instituts, i també és una via d'entrada perquè si la persona et funciona i li agrada, després també té una oportunitat de poder treballar amb nosaltres. O sigui, que pot venir a fer unes pràctiques aquí del temps que es parli, sí. I llavors si aquesta persona ella vol i vosaltres veieu que és eficient i val, l'agafeu. Sí, sí, sí. Molt bé. És bàsicament via currículums. Sí que hi ha professionals com infermeres, terapeutes, que són professionals que costa més de trobar, que aquí ja sí que fem ofertes a través dels diferents col·legis, del SOC, bueno, vies informals com WhatsApps, bueno. Molt bé. I ja, per acabar, necessiteu voluntaris? Com s'hi poden apuntar els voluntaris? A veure, voluntaris no hem parlat i és important també perquè tenim un grup de voluntaris que venen, bueno, tenim persones que ens venen a fer tallers de lectura, que a més és un taller que agrada moltíssim, vull dir, ja l'esperen, les usuàries ja estan esperant el dia que toca. Tenim el mossèn també que ens ve totes les setmanes a fer missa i diferents voluntaris que ens ajuden en diferents tasques. Llavors, qui vulgui fer-se voluntari, ens pot trucar per telèfon o pot venir directament aquí amb nosaltres i, bueno, l'atendrem, li explicarem com funciona tot i... Pues bé. Vull dir que animeu-vos. Anava a dir, si voleu afegir alguna cosa més d'aquesta petita entrevista que estem fent aquí, si voleu abocar-hi alguna cosa més, ara és el moment. Bueno, jo moltes gràcies també per oferir-vos la possibilitat de, bueno, d'explicar una mica, que a vegades et penses que tothom ho sap i no, també va bé fer... Jo crec que ha sigut molt interessant aquesta entrevista perquè a Capellades, sí, a l'hospital, en diem hospital encara, Capellades, eh? I a l'hospital i als avis, que sapiguem més que es fa a l'hospital, la residència, que sapiguem més que hi ha una gent que hi treballa, amb el tema del Covid ha sigut bestial, i llavors, com no el que deia el Salvador, aquest 10 és un 10 però d'or, és el màxim que es pot donar. Us felicito personalment i tot Capellades segur que us felicita. Jo volia afegir una mica el que deia l'Eva, que el fet que això es pugui veure per Capellades i la gent ho conegui, crec que ens ajuda a fer visible l'hospital o la residència Fundació Consorts Guards, que és realment per Capellades. Crec que és un espai de reconeixement per la bona feina que s'està fent. I deixem-ho aquí, Capelladins, i Televisió de Capellades, gràcies per poder donar visible, per fer visible la residència a les llars de la gent que ho vegin des de casa seva assentades al sofà. Gràcies. Doncs moltes gràcies a tots dos i a tots vosaltres que esteu treballant allà dintre, que ara no ens veuen. Moltes gràcies i adeu! Hola, bon dia! Seguim estant aquí al jardí de la Fundació Germans Guas. Hola, bon dia, Armínia. Bon dia. Maria Rosa, bon dia. Bon dia. Joan, bon dia. Bon dia. Què us sembla? Què us sembla? Anem per parts. Armínia, la residència, què us sembla? Com ho trobeu? Jo bé. No tingui por, que menjaré igual, eh? Igual. Digue'm el què. Mira, vaig entrar només de dia. Sí. I no volia venir. Ah, no volia venir i va entrar de dia. Va entrar de dia i va dir, bueno, mira, ja tinc un peu a dintre. Vaig pensar,
i m'he anat sentint bé, tot el temps m'he anat sentint bé. I ara fa 3 setmanes que ja estic fixa. Ara ja està dintre la casa? Ja estic dintre. Ja estic els dos peus dintre? Tots dins. L'assumpte de la perruqueria, com la porten aquí, l'assumpte de la perruqueria? Expliquem-ho. Només una vegada, però molt bé. Ho porten bé i això els peus, què? Els peus no hi ha de cap. No? Bueno, doncs ja... Perquè tinc dues netes que totes dues són molt dobles. Ah, així és clar. Així és qualsevol, sí. Qualsevol va aquí, oi? Així tinc les netes. Sí. La venen a veure, les netes la venen a veure? Sí. Sí? Es porten bé? Sí, però tampoc. Com se diuen les netes? Com se diuen? Una es diu Eva. Eva, i l'altra? L'altra es diu Janina. Janina. Que és la postissa. La postissa? Bé. La postissa. Maria Rosa, Maria Rosa. Maria Rosa, sóc jo. Hola, bon dia. Bon dia. Com es troba aquí a la residència? Com ho veu? Hombre. Ja pot dir el que vulgui que no se sent ningú, eh? No. Vostè digui el que vulgui. Bueno, com a casa, jo. Ah. Ah, si comença així com a casa segur que tindrà dues racions de plat avui, eh? Sí. Eh? Bueno. Es porten jo... bé aquestes senyores, no, senyores i senyors, es porten bé, la residència està bé? Com ho veu? Jo ja fa 2 anys que hi soc. Així ho coneix encara més bé que l'Hermínia. Digui-m'ho, digui'm. Digui'm coses, bueno. Digui'm coses de la residència. Bueno, què vol que li digui? Ja ho sé que a la piscina no hi neu. No. A la piscina no hi neu, però quasi, eh? Està a traspassar el carrer. Però aquí a les oliveres estem bé ara, oi, sentadets? Bueno, a l'ombra... Cada dia hi venim un ratet a prendre l'aire. Amb els companys veniu aquí, us senteu i parleu de què parleu? Mira, hi ha un xicot que es diu César, sí. Que ve i ajunta 2 o 3 taules, sí. amb companyes com jo, bueno, amb gent com jo, sí. I llavors ens fa fer jocs i ens fa parlar de capellades, ens fa parlar de la família i ho passem un rato molt bo. Vostè és de Capellades? Jo soc, jo soc de Barcelona. De Barcelona? Però vaig vindre als 40 anys a Capellades. Però, aviam, però llavors ja coneix Capellades, no? Hombre. Aviam, alguna botiga que li agradava molt anar, per exemple, parlem de la botiga d'on fem pastels, sap on estic parlant, dels pasteleria? Sí, i tant, de Cal Guàs. Ah, això ens recorda, això dels pastels, Hermínia, això anàvem, aquí anàvem tots cap allà. Hola, Joan, bon dia. Sí, bon dia. Aviam, els de Vallbona. Expliquem-nos algú de Vallbona, Joan. Doncs pues miri, Vallbona és un poble molt petit. Bueno, petit. Perquè té 1.400 i pico d'habitants. Bueno, però no és tan petit. Què més? Doncs pues miri, que té la seva festa del Roser. Ah, que per cert, nosaltres vam anar al Roser. I vam sí. Estar gravant i vam estar filmant el Roser. Ah, molt bé. Que va ser... Ell hi era? Sí, sí, que m'estan dient que hi era vostè allà i no es va veure gravar. Bueno, no... Hi havia molta gent, oi? Havia molta gent. No, per cert, no els vaig veure, vull dir, no. No els va veure? Doncs mira que tothom ensenyalava a mi, eh? Només els vaig veure, però no... Tothom ensenyalava a mi, el mateix de sempre, emprenyador. Només els vaig veure, però no els vaig reconèixer, sap? Bueno, perquè... Casco té la seva feina, però és que hi havia molta gent, eh? Jo vaig anar a l'ofici. A l'ofici també vam anar? I després va anar a mi, a casa, com li dieu? Com els hi dieu això, aquestes dones? Les roseres. Les roseres. Les pavordes. Les pavordes. Les administradores. Les administradors. Escolta, allà esteu a aquesta festa. Vaig anar a l'Eclésia, al missa, i vaig anar al professor. També vam anar al professor nosaltres. Amb unes noies molt guapes que posaven la verge, la portant allà de l'anada plena de flors. Sí, molt sí. Maco per ser la festa de Roser Vallbona. El que m'ha de perdre va ser el Treravall. Treravall n'hi vaig perdre. No m'ho vaig perdre, mestre. No m'ho vaig perdre perquè també hi era. Jo n'hi vaig ser. No hi va ser vostè? No, perquè vaig haver de marxar amb el tren. Home! Perquè jo... Home, es va perdre el més bo. El més d'això és anar amb el tren. Es va perdre el més interessant de la perquè festa. Perquè tenia cotxe, però ara ja no en tinc. Havien unes noies allà que ballaven, Joan. Sí, des d'allà. Ja la veiera, eh? Ja m'ho penso, ja. Sí, molt bé, Joan, sí. Molt bé. Aviam. Ja m'ho penso que... Hermínia, expliqui'ns alguna cosa de Capellades, que vostè sí que sé que és de la terra. De sempre, eh? Expliqui'ns alguna coseta. El Treravall, què? Capellades que m'agrades. Ara. Treravall, com ho portem, això, Treravall? Oh, calla. Fins a 70 anys vaig anar a Treravall. Fins a 70 anys a Treravall, eh? A Treravall, sí. Ja me'n recordo, ja, que havien allà la gent grandeta que tinuï, eh? Fèiem goig. Home, ben arreglats, amb un bon tipus, allà engalanats, sí. Que els altres us vegin, perquè ara avui en dia jo hi vaig anar, aquesta vegada hi vaig anar a Treravall. Ja, tinguis vegades, ja. I escolta, hi ha gent, però... Ara és... Ha canviat, no sé que... però... Ha canviat, oi? Bueno, sort,
sort, de moment, de la canalla del col·legi, que ens estan salvant la festa, perquè està així, eh? Perquè els grans, només anem l'últim dia i encara gràcies, si és que anem. Mira, Rosa, explica'm alguna coseta, va. La bassa, com ho tenim, la bassa? Què li sembla, la bassa? Miri, jo he estat molts anys a Capellades i he sortit molt poc. Sap per què? Perquè tenia una botiga de confecció. Ah, on estava aquesta botiga de confecció? On estava? Davant del tall de conill. Davant del tall de conill? Li deien canudes. Home! Cal canudes, jefe! Cal canudes! Parlem de cal canudes! Estem parlant de cal canudes! Ara sí que s'entén. I jo em havia comprat algun pantaló ja, eh? Oh, i tant! Oh, i tant que sí! I alguna camisa, cal canudes, i tant que sí! Sí, home, sí que més! I sempre estava allà ficat. Però bé, ben viu sortir algun diumenge, ah, no? Estirar les cames, sí, a voltar una miqueta. I tant, i tant! Escolti. Què li sembla aquí la residència? Com porten el tema aquests senyors, aquestes senyores que estan treballant aquí? Com ho veu vostè? Què diria? Jo diria que la porten bé, però que es podria portar molt millor. Bueno. Molt, eh? Molt millor, sempre hem de parlar d'això. Maria Rosa, bueno, d'això. Jo això no hi entenc. I dintre d'això hi ha uns màxims i uns mínims. Saps què em passa? I ens hem d'ajustar amb el que hi ha, Maria Rosa. No, no, jo també ho entenc, això, eh? Les coses, jo m'ho diria anar un cotxe que camina sol. Doncs no, vaig anar amb un burro. No. És el que hi ha. Però saps què passa? Que jo vaig entrar aquí que encara m'hi veia una miqueta i ara quasi no m'hi veig gens. Però això, sí. Però això ells no tenen la culpa d'això. No. Això és que ens fem vells i anem perdent facultats. I això l'estan ajudant amb vostè perquè pugui tirar endavant. Bueno, però és això el que em falta, doncs, poder tirar endavant. No, sí, home, que... Déu-n'hi-do el que es mou. Bueno. Hi ha gent... Pensi sempre vostè que hi ha... Un de pitjor. I llavors això dius, bueno, mira, tiro endavant, Joan. Com ho pensem? Com ho veiem, això, d'aquí de residència, de confort, de la amabilitat, d'estar a casa? Doncs pues mira, jo fa 10 anys que estic a aquesta residència i en general el cos tècnic, després les infermeres, jo estic molt bé. Està content? Sí, senyor. En té prou. Jo fa 10 anys que estic aquí. 10 anys que porta aquí i està content. Jo estic bé, estic bé. I està bé. Sí, sí, sí. Quants anys té, Joan, sisplau? Jo tinc 81. 81? Sí, senyor. Maria Rosa, quants en té vostè? 92. Conyi, Déu-n'hi-do, eh? Hermínia? 94. 94, que és la més, la jefa de tots aquí, eh? La jefa de tots. Jo sóc la més canalleta, doncs, eh? Jo sóc la més canalleta. Hermínia, digue'ns alguna coseta més. Vol dir alguna cosa més? Què li sembla? Aviam, què vol afegir? No, res. Que de mica en mica m'aniré sentint bé. De moment em sento ja que és a casa, és a casa meva. Es troba a casa seva, això és important. Eh? És el que m'han dit elles, que és el més important, que es troba a casa seva. Encara no del tot. Que ha agafat un pelicó. Mm. Ah, algun puesto que hem de petar el cargol. Sí. Bé, bueno, a veure si de mica en mica ho fem, eh? Ja, si però... de mica en mica ho arreglem. Dintre de tot està bé? Sí, sí, sí. Sí, sí. Ja, les coses... No em puc queixar. Pues ja està, ja és... Tots voldríem estar... Que no ho soc gaire de queixar-me. Ah, no? Sempre hi ha puestos que hi ha gent que es queixa per poca cosa. Per tot. Per tot. Per tot. Per tot, perquè hi ha gent que els hi posaria un tap, jo. Carai. Carai. Maria Rosa. Mana. Què em pot dir? De la perruqueria, de... Miri, jo cada setmana hi vaig. Cada setmana? Cada setmana. O sigui que ja és clienta. Soc clienta i estic ben atresa. En acabat també vaig al podòleg. En acabat vaig a classe, no a classes, a escoltar lectures. Ah. Que escolti'm això, tinc que felicitar a la... El Fesa? No, a la... Bueno, això és a part. A la Montserrat Garcia, que és una noia que ve els dimecres a llegir-nos a contes. Que tinc... Doncs que ho sàpiga tothom, que la Montserrat Garcia ve aquí a ajudar els iaios, perquè és una manera, perdoneu, eh? No, jo però ajudeu-vos i us ajuda i fa companyia i us explica ja coses. I a més, aquests contes que ens explica tenen moraleja o moralina. Ah, sí, com el, sí, eh? Sí. I fem comentaris i el dimecres el tenim molt complet. El dia sencer. Sí. A mi també m'han dit que abans de la pandèmia, de la dichosa pandèmia, que ja em vull ni recordar, aquí fèieu bacanals, eh? Fèieu balls aquí, ballàveu aquí, aquí fèieu grans
Juergues, eh? Abans se'n diu juergues, no, d'aquestes coses, eh? O sigui que, bueno, cada dia més o menys hi ha algun encavall, això del César que ve sí. explicant-nos... No, ell explicant-nos no, ell ens fa explicar a nosaltres. Ah, bueno, eh? Està molt bé, I això. I també està bé, però estava molt més bé fa 2 anys, quan vaig entrar, perquè llavors ens podia vindre la família cada dia. Bueno, conti, ja. Maria Rosa, conti... Conti que hi ha hagut la pandèmia, que hi ha hagut el Covid per mig, sí. i això ha fet molt mal a moltes cases, a molts puestos, i no ens hem de recordar i canviant de tema, perquè això a mi no m'agrada parlar. Eh? No, doncs. Joan, va, què més es pot afegir? Pues mira, que sobretot soc de Vallbona, que tinc una casa, Té una casa a Vallbona... Que vaig viure tota la vida, eh? Tota la vida és vallbonenc, vaja, 100% vallbonenc. Sí, senyor. Però llavors, com es van venir el papa i la mama, llavors vas venir cap aquí a la residència. Cap aquí. Perquè jo sol no podia... Aquí té companyia... Sí. Té amics? Té amics? Més amics, sí, d'algun sí. Se'n recorda el nom d'algun? Pues ara no. Joan, Pepet, Pere... Francisco... Francisco, n'hi ha un que es diu Cisco. Cisco, vale. Cisco, després... Després Antonio Promet. Aviam, ara diré un nom que sembla que si us recordareu els tres, em sembla, eh? Adolf. Un que és capellà, un Adolf. Sí, Adolf. Mossèn Adolf. Mossèn Adolf. Que també us ve, eh? També li hem de donar un 10, perquè es ve un rato, eh, que sí? Perquè jo, perdoni, jo algunes vegades he anat a missa i amb aquest senyor l'he vist, i aquest senyor també venia o bé aquí a dir missa. Però ara no sé si diu missa, ara. Ara em sembla que està una mica patxutxo. Però el que he sentit està una mica patxutxo. Però parlo d'un parell d'anys enrere que venia a dir missa aquí a la residència. Venia a dir missa. Armínia, digues alguna cosa més. Va, que anem per acabar. Aviam, algun amic que té alguna amiga, algun amic per aquí ja? Sí. Sí, que tinc algun nom de... De seguida se'n fan d'amics. Tinc una amiga que es diu Rosa, una que es diu Maria Teresa, una que es diu Carmen, una que es diu Matilde i, bueno, amb totes som amigues, hasta amb el Joan som amigues. Veure, cada dia ens diem bon dia, sí. Bon dia. Sí. Jo tinc una companya que es diu Magda i de moment doncs anem molt bé totes dues, ens ajudem. Ella potser necessita una mica més que jo. Bueno, potser està una mica més fumudeta sí. i costa... Però a mi em costa de buscar-li les coses perquè he d'anar palpant. Bueno. Però bueno, hem d'anar passant fins que... Ens toqui un moment. Això mateix. Perquè jo crido molt perquè també passaré pel mateix forat, sí, eh? Sí, no t'ho escaparàs. No me n'escaparé per molt que cridi, eh? Vull dir, això ho tinc claríssim. I que no te'n donaràs compte que ja hi seràs. Jo fa 4 dies, ara us diré una cosa, jo estava treballant i pensava que tinc 35 anys, tinc 40, buf, que me'n falta. I ara me'n falten tants. Ja en tinc 65 i ja veig, no me'n falten tants, eh? Dels 60 en un vas fer així. Dels 40 per arriba no te moques la barriga, oi que diuen això? No. Doncs em sembla que és el camí, eh? Bueno, doncs moltes gràcies. Vol dir alguna cosa més? Ara és el moment. Sortireu per transmissió capellades, ara és el moment de dir alguna cosa, com vulgueu, records a la família, si voleu dir alguna cosa, ara és el moment, eh? Records a tothom que em conegui. I tant. Tothom de capellades. Tothom que em conegui a mi, li desitjo molta sort i que me'n desitgin a mi. Pues molt bé. Rosa Maria, vinga, va. No. Alguna cosa per... Ja t'has equivocat. Maria Rosa. Ah. Bueno, Maria Rosa, va, Maria Rosa, perdoneu, bueno. Que no em puc equivocar, eh? Em porteu? Digui'm. No, que si aquestes noies que ens ajuden, que els hi desitgem millor vida de la que ens toca viure nosaltres ara. Bueno, jo l'únic que puc dir que els temps que heu viscut vosaltres, ho reconeixo, van ser durs, perquè després de la guerra va haver... molta gent que els va passar magres amb l'assumpte d'aquesta i evidentment vosaltres doncs, ja pugeu d'aquella generació que les va passar malament i si estem de sort, si s'aguanta així les coses, perquè s'ha dit tot, sembla que no arribarem com vosaltres i per això el fet de que esteu aquí amb ànims i tirant endavant és molt important això, eh? És molt important, eh? Perquè penseu que hi ha hagut gent com jo, que tot això no ho he viscut. Va anar a col·legi,
tenia menjar plat a taula, tenia aquestes coses que vosaltres heu passat abans, que jo sento explicar que cada dia hi havia cigrons i l'endemà potser hi havia un cap de cansalada, un cap de... Cansalada havia menjat porcs en sèrie. Jo aquestes coses no les he viscut, gràcies a Déu. Jo sé que gent com vosaltres, per això us mereixeu el màxim que es pugui donar-vos, i aquesta gent us ho està donant, aquesta gent us ho està donant. Ells treballen aquí i més d'això, que molts d'ells us donen la vida, perquè compteu que amb el Covid van estar exposats totalment, totalment, i això és un 10. Sí. Noies! Un 10. Nois! Teniu un 10 de tots! Gràcies i adeu!